Hola, què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per explicar-vos un altre conte. I què fem abans de començar el conte? Doncs ja ho sabeu, primer de tot, obrirem l'espelma perquè ens faci companyia. Vosaltres a casa també podeu fer el mateix. Una espelma ben bonica. Ja la tenim aquí al costat del nostre amic en Perot. Hola Perot, què tal? Com estàs? Vinga, saluda els nens i nenes. Nens i nenes, vinga! Saludem en Perot i cantem la seva cançó. A la una, a les dues i a les tres. Perot, l'escavallat, la nostra titella, la nostra titella. Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, en Perot està supercontent. Ui, espera, que em sembla que em vol dir una cosa. Digues, Perot. Em diu que està una mica espantat, que va sentir molts de petards de la revetlla i que no li agraden gaire. Pobre Perot, aquí tot sol a la biblioteca. Bé, ara ja té companyia. Nens i nenes, esperem que tots plegats passéssiu una bona revetlla i que no hi faltés ni la coca ni els petards, ni les bruixes, perquè sabeu què? La nit de Sant Joan és una nit de bruixes. I per aquí va el conte d'avui, un conte de bruixes. Esteu disposats? Doncs vinga, preparats, que comença el conte d'avui, que se'n diu Coses de bruixa. És un conte escrit per la Marisole Brusa, il·lustrat per la Marta Sevilla i de l'editorial Nube 8. Aquí el tenim. Vinga, que la història comença. Coses de bruixa. Mare meva, què deu haver passat amb el calder de la bruixa? Oh, misteri! Pels pets pestilents de mil mofetes, aquesta poció tampoc funciona! Uau! Mireu el gat també està una mica despistat. Els meus cabells segueixen sent blaus pel pantà més pestilent del món. Si com a mínim la poció els hagués tornat de color vermell sang, de gris cendra o verd moc, però així, dolça i cursi com una fada, no m'agrada gens. A la bruixa se li ha acudit una idea brillant. Demostraré que encara que tingui els cabells blaus, sóc una bruixa de veritat, de les dolentes. I, com a bruixa dolenta, faré coses dolentes, segrestaré un nen. Adeu, me'n vaig a fer malifetes. Adeu-siau. La bruixa s'amaga al parc i espia en Nicolau, que juga amb unes nines. La bruixa somriu. Aquest mocós és perfecte. A més, sembla entremaliat. Ha robat les nines a les seves germanes per trencar-les. Fantàstic! Això és fantàstic! M'agrada que faci malifetes aquest noi. La bruixa fa un salt i es posa davant d'en Nicolau. Et segrestaré! Per què? Pregunta Nicolau. Com que per què? Doncs perquè sóc una bruixa, ni més ni menys, una bruixa bruixota, de les més dolentes que hi ha. I què? Si ets una bruixa, li demana en Nicolau. Les bruixes segresten nens, respon les bruixes. I per què? Doncs perquè són bruixes i fan coses de bruixes. I per què? I per què? I per què? Pregunta en Nicolau. Les explicacions de la bruixa bruixota no el convencen gens ni mica. La bruixa enfadada tira el seu barret a terra i salta a sobre. Perquè sí. Els nens fan coses de nens com burlar-se de les seves germanes i les bruixes fan coses de bruixes com segrestar nens. Jo no m'enric de les meves germanes, respon en Nicolau. Ah, no? Gruny la bruixa. Aleshores,
Què fas amb aquestes nines? Doncs les pentino, respon en Nicolau ensenyant-li una nina amb moltes trenes al cap. Les meves nines tenen els cabells molt curts, però tu, bruixa bruixota, tu no tens els cabells curts, tu tens els cabells molt i molt llargs. En Nicolau salta sobre les espatlles de la bruixa. Et quedaria molt bé un pentinat salvatge, amb unes trenes llargues i horribles decorades amb una cua de rat penat. Escolta, estàs fent estrebades. Ai, crida la bruixa, mentre s'intenta rebel·lar. Però el nen és rapidíssim. Zim-zam, zim-zam. Tisores, pintes, tot ho fa anar amunt i avall, i la bruixa ben quieta al seu costat. No sabia que les bruixes es queixessin tant, se'n burla en Nicolau. Jo no em queixo. Ai, que mal. Ja està, exclama el vent. El nen, ja està, ja he acabat. Vinga, bruixota, hauries de ser una mica més valenta i agosarada, que jo no faig mal a ningú. Pels pets pestilents de mil mofetes et farem passar els pèls del nas, gruny la bruixa. En Nicolau li posa el mirall endavant i la bruixa... Oh! Sorpresa, quina sorpresa tan gran! Això no ho havia vist mai! És magnífic! És fantàstic! La bruixa queda admirada. No admirada, admiradíssima. És la millor bruixeria que he vist mai. El millor pentinat del món. Un pentinat de color blau, amb extensions de drac decorades amb cues de rat penat. Genial! No havia vist mai res millor. Saps, diu en Nicolau, en lloc de fer coses de bruixa per sentir-te més bruixa, podries fer senzillament allò que més t'agrada, perquè t'agrada i ja està. Què dius, noi? No t'entenc. Per exemple, diu la bruixa, què podria fer? Doncs mira, no ho sé, però a mi el que m'agrada més de tot i el que m'encanta fer és fer pentinats. I a tu, bruixota, a tu què t'agrada fer? La bruixota es para a pensar, a repensar, pensar i repensar. Què m'agrada, què és el que m'agrada, què és el que no m'agrada, no sé. Pensa i repensa i al final li diu a en Nicolau: doncs a mi m'agrada molt anar a la platja. Doncs vinga, què esperes, bruixota? Agafa la teva superescombra voladora i giu! Segur que seràs la primera en arribar. I així és que la bruixota se'ns en va volant cap a la platja, de ben segur acompanyada del seu gatet. I vet aquí un gat, vet aquí un gos. Aquest conte de les coses de bruixa ja s'ha fos. Vet aquí un gos, vet aquí un gat. Espero que us hagi agradat. Coses de bruixa, de Maria Sol i Brusa, il·lustrat per la Marta Sevilla i de l'editorial Nube 8. Doncs vinga, nens i nenes, què hem de fer abans de plegar? Hem de bufar l'espelma que ens ha fet companyia tota aquesta hora del conte de bruixes. Va, a la 1, a les 2 i a les 3. Vinga, adeu-siau i vigileu de no trobar alguna bruixa per aquí volant i si la trobeu la saludeu i li digueu adeu. Adeu-siau, nens i nenes, cuideu-vos molt. Un petó.